més enllà del rendiment esportiu, el club continua treballant la formació humana dels seus futbolistes a través dels valors pericurs. Passió, esforç, respecte, il·lusió, compromís i ordre. Per potenciar el valor de la il·lusió, els capitans del juvenil A han visitat els alumnes de l'escola de pàdel adaptat del Club Esportiu Laietà i han realitzat un entrenament solidari que ha servit per intercanviar la il·lusió que desperta l'esport en cadascun d'ells. Golpeamos y volvemos al sitio. Vale, de revés exactamente lo mismo. Paramos la otra pierna, adelantamos y volvemos al sitio. Ens han donat un bon repàs de pàdel, nosaltres no en sabíem gaire, la veritat, però ens han ensenyat molt bé, han tingut molta paciència amb nosaltres. Per nosaltres és un plaer poder vindre i compartir aquests moments amb aquests nois i noies que venen dos dies a la setmana aquí a jugar a pàdel i ens demostren que tenen una il·lusió per aquest esport i per la vida en general, que ens ha de servir a nosaltres també com a aprenentatge i sobretot per ara que ens ve la Copa del Rei, enfocar-ho en aquesta competició amb la mateixa il·lusió que ho fan ells i donar el màxim i a veure si tenim la sort de poder-la guanyar. T'emociones a vegades a veure que puguin, realment això, la clau és socialitzar en aquest tipus de discapacitat, normalitzar és el més important. És molt maco, perquè justament són xavals que segurament són uns privilegiats i disfruten de l'esport, són ferms, són guapos. Els he vist a tots somrient, no? Estaven passant-s'ho bé, amb independència de que un tingui una situació i l'altre tingui l'altra. Però a nivell humà i a nivell personal ens han donat una lliçó i una categoria de com pot ser un xaval encara que tingui 16, 17 o 18 anys i sigui un nano. És una lliçó de modos per tots els que a vegades no ens donen compte de lo que és la dimensió de la joventut. Tenemos que animar mucho a estos chicos que van a la Copa del Rey y la tienen que ganar. Venga. Aquí entra. Y no, a por la Copa, ¿no? A por la Copa. A por la Copa. Ya la Copa. Estáis todos invitados al partido de fútbol. Aquesta activitat està englobada dins d'una sèrie d'accions que el club ha realitzat amb motiu del Dia Mundial de la Conscienciació sobre l'Autisme. És el que hauríem de potenciar a nivell de l'esport català, és el que ens farà que donem resposta a el que la societat ens demanda, és que estiguem implicats amb els problemes de la gent i que siguem capaços de gaudir de l'esport com un element d'integració de la gent que té els seus problemes i de la gent que vol gaudir de la vida.